Bon dia, avui us ensenyaré com fer oli que pugueu tindre a la nevera amb julivert i all. I a més dura molt i serveix per moltes coses. Però primer de tot, adellantem capçalera. Necessitarem julivert, oli, all i ho farem amb la picadora, que anirem més ràpids. Es podria tallar, es podria fer per nenyes, farem servir això. Anem per passos. Primer pelarem els alls. Primer de tot pelarem els alls, donant un cop. Si piqueu, sortirà la pela. No es talleu, Anem posant l'all aquí dins, el julivert, perdó. Els he separat una mica. Els més tendres sí, però els més durs, si ho podeu treure, millor. Després una cosa, aquí he fet, al treballar amb l'all, de seguida és obrir l'aixeta amb aigua freda, posar les mans així i que l'aigua passi per tot arreu i matxarà l'all. No esfargueu ni res perquè si no entrarà aquí entre els dits i tot i farà pudor d'all. Es pot treure pudor no, l'olor d'all. Tapem. Tot més millor. Així ens el tenim. Traieu la cuchilla. De seguida hi passeu una aigua perquè no es quedi aquí. Hi poseu oli. I això ens servirà per amanides, per anar fent servir oli amb julivert, carns, el que vulgueu fer, sípia, si volia fer sípia, de l'oli. Jo el que faig és que jo sempre a la nevera tinc un biberó. Amb això dura molt. Aguanta, perdó. Jo el tinc a 3/4, més o menys, i el que faig ara és que li poso tot oli i això és el que he d'anar fent. El mateix anar gastant i aneu tirant oli al biberó. Jo ja tinc el forat una mica gruixut. Ara us faré la prova. I fas així. I aquest oli té gust a all i julivert. Si volguéssiu que sortís, obriu el tap i amb una cullera de cafè li farem una sèpia amb una cullera més, aquestes de cafè però les petites. Entreu, li traieu l'all i el julivert per sobre, però jo a vegades, per exemple, amb els cargols li tiro aquest oli per lligar després una mica amb la farina, faig servir això, i dura molt. Aquesta és una manera correcta de tindre oli, all i julivert de la nevera. Vinga.